la Martina i el Vallineu. Inundacions. Ai, ai! La Martina estava tota esverada preparant alguna cosa. Tenim el cataquit preparat? El tenim! Amb menjar, aigua, llanterna, diners, medicaments... Tot el que diu a la web de Protecció Civil. Perfecte! Tens el telèfon carregat? Carregat i preparat per emergències. Oh, no hem tret l'aigua, el gas i la llum! Ho faig ara mateix! Miraré que les teulades i els terrats estiguin bé i no hi hagi filtracions d'aigua. Oh, la llum! Marronet, encén la llum! Perdó! Què passa aquí? Es preveuen pluges intenses aquesta tarda i comprovem que estiguem a punt per un cas d'inundacions. Aigua i gas tancats! Després tallaré la llum! No cal tancar l'aigua, el gas ni la llum mentre no arribin les inundacions. Primer hem d'escoltar la ràdio per saber si aconsellen que ens quedem a casa o que en marxem. Si ens quedem, hem de posar en un lloc segur els objectes que no es poden mullar, com la tele, la rentadora, l'ordinador i la nevera. Sí, però encara no. Hem d'estar a punt per si arriben les inundacions. Però hem d'esperar a saber com evoluciona el temps. Jo controlo Meteo.ad. Ai, em sembla que em feu un gramassa. Cal estar preparat pel que pugui passar. Però seguint les notícies per ràdio, n'hi ha prou per saber què cal fer en cada moment, Martina!